Hola! Com esteu? Avui he vingut a jugar amb els números. Sí, sí. Jugarem amb 6 números. Mireu, necessitem un dau. I posarem el número 1, el número 2, el número 3, el número 4, aviam, el número 5 i el número 6. Necessitem pinces i una cartolina. Anem a tirar el dau? Som-hi, que el tirarem. A la una, a les dues. Uf, mireu, ens ha sortit el número 5. Anem a posar 5 pincetes a la nostra cara. Una, dos, tres, quatre pinces i 5. 5 pinces! Les contem? Una pinça, dos, tres, quatre i 5. Oh, el tornem a tirar? Som-hi, que el tornarem a tirar. Uf, mireu, ens ha sortit el número 2. Quantes pinces posarem? Una pinça i 2. Quantes pinces té la nostra cara? Anem a veure. Una pinça i 2 pinces. El tornem a tirar? Tornem a tirar el dau. A veure, ben amunt, a veure quin número sortirà ara. Oh, mireu, ens ha sortit el número 4. Quantes pinces posarem? 4. Anem a veure. Una, dos, tres i 4 pinces. Les anem a comptar? Una, dos, tres i 4. Què voleu contar vosaltres? Espero que us hagi agradat i que conteu moltes pinces. Adeu, adeu!